Hola a tots, el Barça ha guanyat al Sadar, el Barça ha fet els deures, el Barça ha guanyat a Pamplona, el Barça ha guanyat a Pamplona i a Getafe, dues sortides molt complicades per donar un cop sobre la taula definitiu i tancar el títol de Lliga. Ha guanyat 1-2 i això posa la pilota a la taulada del Madrid. I no és maco el que pot passar demà. I no és maco el que pot passar demà a Cornellà. I no és maco que el futbol et situï a vegades en aquestes tessitures, en aquest moment tan meravellós, de que el Madrid es vegi obligat a guanyar a Camparico, perquè si no perd totes les opcions i li dona la Lliga al Barça amb el risc que la setmana que ve hagi de fer el passadís al Camp Nou. Però que per contra l'Espanyol, si perd, s'apropa al descens, però si guanya li entrega la Lliga al Barça. No és meravellós això? No trobeu que és fantàstic el futbol a vegades quan et situen aquestes coses? Què preferiu vosaltres? Preferiu que el Madrid guanyi demà i tu guanyar-li la Lliga la setmana que ve al Camp Nou i que l'Espanyol s'acosti perillosament al descens i porti sense guanyar un partit des del desembre? Preferiu això o preferiu que demà l'Espanyol ens faci un favor, empati o guanyi al Madrid, s'allunyi una miqueta del descens i el Barça demà mateix es proclami campió de Lliga? Jo ara, a aquestes hores, ara mateix, 11:15 de la nit, diria que prefereixo que demà el Madrid guanyi, si pot ser de manera contundent, la setmana que ve, partit al Camp Nou, el Barça es proclama campió contra el Real Madrid guanyant el partit al Camp Nou i l'Espanyol s'acosta perillosament al descens. Perquè nosaltres, sincerament, la gent que ja ha fet els deures, com nosaltres, ja no ens ve d'una setmana. No ens ve d'una setmana. Podem esperar una setmana, podem allargar això una setmaneta més. Esperem i ho celebrem la setmana que ve com cal, davant del Real Madrid, a casa amb la nostra gent. Fantàstic. Genial. I l'Espanyol s'acosta perillosament al descens una setmana més. Què preferiu? No és maco que en el futbol, hòstia, no és bonic quan el futbol et col·loca aquí, et dona aquest premi de cop? O sigui, semblava un final de temporada que, bueno, ja ens ho trobarem, ja guanyarem la Lliga, la celebrarem com toca, traurem pit, serà meravellós, en parlarem d'aquesta joventut d'aquest equip, de que dues sortides importants com Pamplona i Getafe jugant una Lliga, els nassos que has tingut de fer els partits seriosos que has fet, perquè la Lliga ja la tens guanyada, els bons partits, els grans partits ja els has fet, ja ningú espera que facis grans partits aquí, el que tothom espera aquests partits és que guanyis la Lliga. I que tu ho facis i que a la vida, al futbol, et doni aquest carmelet. Aquest carmelet que demà a les 9 de la nit tu t'hagis només de seure, encendre la tele i gaudir-ne. Gaudir-ne de dos equips absolutament desquiciats. I de dos equips que de manera indirecta el que facin repercuteix en el Barça. Quina excitació. Bueno, fantàstic i meravellós. Gaudirem. Vull parlar de més coses avui, no només vull parlar d'això, d'aquest meravellós de demà, sinó també vull parlar d'altres coses. Vull parlar del partit, òbviament, farem el repàs de sempre el partit. No és el millor partit de la història del Barça, tampoc el d'Osasuna, per tant podríem dir que Osasuna de Ramplona seria el meu resum del partit on, insisteixo, és que quan arribes a aquests trams de temporada, a aquests partits, ningú espera que facis el teu millor partit, ningú espera que facis el partit on llueixes de tota la temporada, no, la gent espera que guanyis i la gent espera que encertis i que siguis un equip madur, conscient del que s'està jugant i conscient de com de prop ets de guanyar un títol importantíssim. I crec que el Barça ha afrontat el partit de Getafe i el partit de Pamplona d'aquesta manera, i crec que era la manera i ho ha fet meravellosament bé. Et pot semblar tediós a la primera meitat, a mi m'ho ha semblat, et pot semblar que el Barça no ha proposat, no ha generat ocasions, et pot semblar que tot es jugava entorn al que volia Osasuna, perfecte, genial. La segona meitat és veritat que el Barça ha accelerat, que el Barça ha pressionat bé, que el Barça ha recuperat pilotes molt a prop de l'àrea d'Osasuna, i que la lectura de Hansi Flick des de la banqueta ha estat per mi clau, carregar més l'àrea. Tenies aquesta sensació de que situaves Osasuna en perill quan arribaves a la línia de fons i aconseguies centrar, aconseguies arribar fins a la línia de fons, és a dir, aconseguir que Osasuna s'atrinxerés dintre de la seva àrea, que no pogués fer un passet cap enfora en un bloc mig a fora de la seva àrea. Quan el Barça ha aconseguit això, hi havia la sensació de que Osasuna patia. Hansi Flick llegeix això des de la banqueta i carrega l'àrea, col·loca Ferran Lewandowski dintre de l'àrea i el Barça, a partir d'aquí, creix i comença a generar situacions de molt de perill a Osasuna. I això ha guanyat el partit. Ara després l'analitzarem més concretament, però en línies generals
ha estat aquesta. Més coses. També voldré parlar, perquè jo crec que hi ha tenim primer cas de l'estiu, sobretot no és com ens esperàvem tots, que seria una operació arribada, qui arriba, qui són els escollits per millorar aquesta plantilla, sinó que estem parlant de que hem d'obrir, òbviament, el calaix de les sortides. I dintre d'aquesta porta de les sortides, potser hi ha una sortida que està començant a sonar i que és d'un futbolista molt important i que n'haurem de parlar. I que és un dels capitans, i que és un dels emblemes d'aquest equip, i que és un dels futbolistes que dona identitat a aquesta plantilla, segurament, però que estem en una situació complicada, tant el club com ell, i que potser toca obrir el meló. I molts mitjans estan apuntant cap a aquesta direcció, entorn del futbolista sembla que està apuntant cap a aquesta direcció, veurem tot si és una estratègia de cara a un hipotètic intent de renovació o és de veritat una cosa amb sentit, cara i ulls. I estic parlant de Rafinha. Però en parlarem més endavant, val? En parlarem al final del partit, així us tinc agafats pels collons, que és el que a mi m'agrada, però vaja, és que si voleu anar directament al tram de Rafinha sempre podeu avançar al vídeo i ja està. Jo a vegades em crec el més intel·ligent de la casa i no ho soc, nois, no ho soc. De veritat, que no ho soc, i per molt lluny no ho soc. Anem a comentar com ha anat el partit. El Barça que sortia, repetia aquest esquema Hansi Flick amb els 4 migcampistes. Sortia amb Joan Garcia a la porteria, defensa de 4 Aymeric Garcia lateral dret, Covarsí, Gerard Martín, parella de centrals. Assentadíssima aquesta parella de centrals, que molt bo ha de ser el central que vingui per superar el nivell que estan superant aquesta parella de centrals en aquest tram final de temporada, sincerament. Ha de ser bastant bo Bastoni per passar per sobre Gerard Martín amb aquest tram de temporada que estem veient. Amb aquest tram de temporada. Jo no estic dient que no sigui millor futbolista, però dintre de l'engranatge de l'equip i tal, Gerard Martín és que no se li pot posar un paró. És que no, de veritat. Cancelo lateral esquerra, al mig del camp amb Pedri i Gavi, per l'esquerra Fermín, per la dreta Rooney, per davant d'ells Dani Olmo i davant Robert Lewandowski. Tornava a insistir amb Robert Lewandowski davant, molt per sobre de Ferran. Jo creia que el partit contra el Metropolitano contra l'Atlético, la tornada als quarts de final de la Champions, hagués estat clau perquè Ferran se sentés directament en aquesta situació, en aquest nou, però en aquests 2 partits importants de temporada Hansi Flick ha apostat per Robert Lewandowski. Ja ho porta fent tot aquest tram últim de temporada. Aquests últims 20 partits potser Lewandowski n'ha jugat el 80% com a titular. 20 potser no, perdoneu, però els últims 10-15 partits, si ha d'apostar per un dels dos, aposta per Lewandowski. Jo tinc aquesta sensació. I Hansi Flick tornava a insistir en els 4 migcampistes, tornava a insistir en Gavi, Pedri i Olmo Fermín. Avui, amb la situació de que no tenies amenaça de profunditat, de que el futbolista de Barça estava molt espès, de que no generaven l'1 contra 1, de que no hi havia desequilibri, de que cap futbolista atacava la profunditat. O almenys els intents de Fermín d'atacar la profunditat no eren ben entesos, amb Lewandowski no podies atacar la profunditat, havies de carregar l'àrea i Osasuna defensava un bloc mig que aconseguia que el Barça no es pogués acostar a carregar l'àrea. És a dir, si tu tens Lewandowski, el més fàcil, el més idoni és que aconsegueixis arribar a línia de fons, aconsegueixis buscar centrals laterals i que Lewandowski encassi alguna. Avui era molt complicat aquesta situació perquè Osasuna aconseguia que el Barça jugués amb un límit de camp molt estret. Osasuna bloc baix, no saltaven gaire a pressionar els futbolistes del Barça, sinó que deixaven que els futbolistes del Barça moguessin la pilota de cantó a cantó, però no feien un passet enrere i es tancaven dintre l'àrea, sinó que aguantaven en aquest bloc baix amb un passet per davant de l'àrea. Els centrals, tant Catena com Ballombo era, o com es diu? Boyomo. No, Billombo era un altre central, aquest es diu Boyomo. Ni Boyomo ni Catena el que feien era tenir un passet dintre l'àrea, no feien un passet dintre la seva pròpia àrea, perquè aquí tenien les de perdre. Llavors, Osasuna intentava que el camp estigués molt estret, que hi haguessin molts futbolistes per dintre, bloc baix. Tampoc han descobert l'or, Tampoc han descobert... sí, l'or, no. Han fet el que fan la majoria d'equips, però Osasuna ho fa bé. I al Barça li ha costat generar més si no tens la individualitat de Lamine, si no tens la individualitat de que els futbolistes no estaven molt encesos a nivell d'imaginació a prop de l'àrea, i al Barça li ha costat generar moltíssim. A la primera part ha tingut una Lewandowski que ha aconseguit descarregar de cara, ha fet una paret amb Dani Olmo que ha atacat a l'esquena dels centrals i que Dani Olmo ha aconseguit deixar de cara, Lewandowski ha fet una remata damunt
i para de comptar, perquè les altres arribades han estat a pilotes aturades, on el Barça sí que a través dels córners i centrals laterals ha aconseguit generar alguna situació de miqueta de iai-iai. Sí que les ha tingut Osasuna a la primera meitat i les ha tingut Ante Budimir, sobretot en una acció on ha aconseguit marxar de 2-3 futbolistes que semblava Maradona. Ante Budimir, no me jodes, i ha aconseguit una rematada amb cama esquerra que ha picat al pal. És l'ocasió més clara, i després una rematada també del mateix Ante Budimir, el croat, des de fora de l'àrea. És croat, oi? O m'ho estic inventant? Per què faig preguntes si no podeu respondre? És interessant això també. Algun dia hauria de fer un podcast com explicant per què faig aquestes coses. Per què? Deu pensar que estic una miqueta cucu bananes quan faig preguntes que no em podeu respondre, òbviament. Bàsicament, això. Ante Budimir, que ha fet una rematada amb cama esquerra, i que Joan Garcia ha desviat a córner, la millor ocasió d'Osasuna al partit, juntament amb el pal. El Barça, que a la segona meitat sí que s'ha sacsejat i que sí que m'ha donat la sensació que feia un passet endavant. I com ho aconseguia això? Pressionar més endavant. Hi havia un altre ajustament tàctic d'Osasuna que aconseguia que el Barça no tingués molta profunditat, que era bàsicament una cosa que fan molts equips de primera divisió, és que, insisteixo, tampoc Osasuna està descobrint res fora de lloc. Era que Roysier, que és aquest lateral dret, que podia seguir Fermín i quedar-se com a lateral dret o vigilar les incorporacions de Joao Cancelo, etc. El que feia era bàsicament tancar-se com un central, com un tercer central, amb Catena i Boyomo, i Rubén García, que és aquest futbolista que jugava com a banda dreta en aquest 4-2-3-1 d'Osasuna, venia a tancar com a lateral i així aconseguien tancar a Joao Cancelo i vigilar-lo perquè no guanyés profunditat, acompanyar-lo si venia per dintre, tenies a Roysier que podia saltar-li a incomodar-lo si venia per dintre Cancelo, i també tenien vigilat a Fermín, perquè eren dos futbolistes, tant Rubén com Roysier, doncs el futbolista que aquella banda estava marcat, no? Bàsicament que canviaven a defensa a 5 quan el Barça aconseguia progressar per banda esquerra amb Cancelo i Fermín. I el Barça a la primera meitat no ha entès això, li ha costat moltíssim, a la segona meitat ho va fer molt millor. A la segona meitat també és veritat que Osasuna li durava molt menys la pilota. Osasuna jo crec que tenia un pla a la primera meitat que la recuperava i buscava ràpid a Raúl Moro a l'esquena dels centrals del Barça i tenia temps i espai encara per rebre i poder llançar bé en condicions, i a la segona meitat el Barça ha apretat més, ha ajustat millor la pressió, i això ha fet que Osasuna no tingués ni el temps per poder llançar la pilota llarga, i si la llançava era a la desesperada i el Barça recuperava ràpid la pilota. I aquí sí que hi ha hagut més ritme, aquí sí que hi ha hagut més sensació de perill, hi ha hagut una centrada lateral que Dani Olmo no ha arribat a rematar per molt poc, però ja s'intuïa una altra cosa, un canvi diferencial, la sensació de que el Barça en aquesta segona meitat sí que anava pel partit. I en aquell moment han arribat els canvis. Jo crec que els canvis són definitius, Hansi Flick llegeix això, llegeix que el Barça ja està situat a camp contrari, a l'Osasuna no li dura la pilota, l'Osasuna no amenaça a l'esquena, avui no tenia Víctor Muñoz, que és la seva gran amenaça a l'esquena de la defensa del Barça, que era un futbolista molt ràpid, tenia Raúl Moro, que és l'alternativa, que era un futbolista ràpid també, que a la primera meitat ha generat situacions de perill, però a la segona ja no, i el Barça a partir d'aquí ha anat creixent, ha entrat Rashford, ha marxat Rooney, i després ha tret a Dani Olmo i ha tret a Gavi, que tenia targeta, i ha col·locat a Frenkie de Jong, i el canvi sobretot important, que és que ha entrat Ferran. Ferran i Lewandowski s'han col·locat davant, hem tingut Fermín que ha abandonat la banda esquerra i s'ha col·locat per dintre, no hi havia banda esquerra, li han deixat tota la banda esquerra a Cancelo, i això permet que el Barça pugui carregar l'àrea. Si pots carregar l'àrea, sempre passen coses. I per banda dreta, Rashford, que sembla que els últims partits, des que no hi ha la mina a banda dreta, tant Rooney com Rashford estan guanyant sencers en aquella banda dreta i estan aportant. Sobretot Rashford, que s'ha inventat la centrada del gol de Lewandowski. Al minut 81 sí que el Barça estava arribant, que el Barça ho estava mereixent, que el Barça estava generant, però fins al minut 81 no havia passat cap ocasió clara, tret d'aquella rematada de Dani Olmo, que ha tret Catena pràcticament de dintre de l'àrea. I ha arribat l'acció, una acció per banda dreta, la pilota arriba a Rashford, que era un futbolista, aquí veureu el gol, perdoneu, que el tinc aquí. Rashford, és que vull que veieu aquesta acció, perquè aquí Rashford ja està centrant, però és que Rashford rep la pilota aquí a la banda, està pràcticament, els que esteu escoltant per Spotify i no esteu veient, doncs poseu el vídeo, perquè Spotify també podeu posar el vídeo, però no, ja us ho explico, està pràcticament a la creueta de l'àrea per banda dreta del Barça, defensa esquerra d'Osasuna, aquesta creueta de l'àrea, aquest cantó de l'àrea, aixeca el cap, trepitja la pilota, torna a aixecar el cap, torna a trepitjar la pilota, torna a aixecar el cap, torna a trepitjar la pilota, torna a aixecar el cap, torna a trepitjar la pilota. Crec que està 7-8 segons amb la pilota als peus sense que cap futbolista d'Osasuna li entri. Per què? Perquè Osasuna tenia aquesta norma, que passa que
aquesta norma no intentar saltar la pressió del futbolista del Barça perquè no et filtressi una passada interior o perquè no et guanyessin esquena, etc. Però és que aquí ja estàs a la frontal de la teva àrea, és que poc espai pots permetre. Aquí ja has de saltar, aquí ja has de mossegar. I els futbolistes d'Osasuna no ho fan, no salten, floten a Marcus Rashford i Marcus Rashford, que aquí veureu, marca la situació, Lewandowski aquí comença la desmarcada, fa una centrada pràcticament quiet amb cama dreta, Lewandowski ja ha guanyat l'acció i de cap remata a dintre, fa un autèntic golarro, veureu la repetició que canviarà ara mateix de repetició, la veureu des d'un altre angle, que era aquesta centrada lateral, mireu com Rashford aixeca el cap, s'ho mira, torna a trepitjar, fa el gest i aquí Lewandowski comença la desmarcada, quan Rashford fa el gest, fa la centrada amb cama dreta, rematada Lewandowski de cap i gol, rematada duríssima Lewandowski, clar, si li col·loques una pilota aquí a Lewandowski, el que no farà Lewandowski és perdonar, òbviament, no? 13 gols en Lliga aquesta temporada, em sembla que se'n va cap als 17-18 a la temporada, la pitjor temporada segurament de Lewandowski amb el Barça, 18 gols. És un davanter centre veritablement històric pel moment en què va venir, per com va venir i per com ha rendit. Davanter absolutament històric i llegenda del club, per mi, Robert Lewandowski. Pel moment, sobretot, perquè va veure qui era el guapo que venia aquí amb el Barça com estava, I ha vingut i guanyarà 3 lligues, guanyarà 3 lligues, i deixarà un llegat fantàstic, no? Clar, dels 4 anys de Lewandowski al Barça, només un any no ha guanyat la Lliga. Els altres els ha guanyat. És el que té, fitxar un guanyador. I en això crec que el Barça ha encertat i no estarem mai prou agraïts ni a Lewandowski, ni al seu agent, ni a la porta, ni a la gent que el va aconseguir portar cap aquí, perquè és un d'aquells futbolistes que amb el pas dels anys direm: jo vaig veure jugar Robert Lewandowski al Barça, igual que quan parlem d'Henry, quan parlem d'Eto'o, quan parlem d'aquests futbolistes que són de llegenda, ja no els estic col·locant al nivell de Messi, ja no estic parlant d'això. Però quan parles d'aquests futbolistes, has tingut els millors futbolistes de la història, doncs també has tingut un dels millors nous, segurament, de l'última dècada segur, del futbol modern segur, i m'atreviria a dir de la història del futbol segur, que és Robert Lewandowski. El Barça aconseguia el 0-1, i que, insisteixo, gran mèrit d'aquest gol és de que Rashford és un futbolista estrany. Per què estrany? Perquè si Rashford, 80, jugant a la Lliga, no ets un futbolista peculiar, no ets un futbolista estrany, aquí li dones la pilota al del costat o intentes buscar a Pedri o buscar algun futbolista que l'estaven demanant. Tots els futbolistes del Barça estaven rodejant Rashford demanant-li la pilota. Tots. I Rashford se la queda, la trepitja, aixeca, mira, no veu res, torna a mirar cap al costat. Mentre et fa tot això Rashford, tothom li està cridant i tothom li està demanant la pilota. I el tio és prou empanat, és a dir, és un futbolista amb un coeficient intel·lectual futbolístic tan baix que és capaç d'aïllar-se i en aquest cas li ha sortit perfecte. Potser és tan massa dur aquí, Potser no, potser ja és això. O sigui, qualsevol altre futbolista aquí la dona, perquè el que vols és ritme, minut 80, que passin coses, i aquí el tio es pren el temps de trepitjar-la, aixecar-la, mira, pum, Lewandowski, entra, tal, pum, te la poso. Clar, aquí és de mèrit brutal de la defensa d'Osasuna, que cap dels dos, a part que hi ha 3 futbolistes per un jugador del Barça que s'està movent a l'esquena al futbolista d'Osasuna, que l'esteu veient en aquella imatge, i cap futbolista d'Osasuna s'atreveix a saltar a Marcus Rashford, és que és delirant l'acció, la veritat. I més veient com havia defensat Osasuna tot el partit, que en aquests metres t'ofegava, t'apretava, no... Bueno, en fi, perfecte. Acció immediatament... Una cosa que crec... Posaré la càmera en gran, ¿vale? Crec que és un bon moment per parlar-ne. No vull que aquest tram final de temporada serveixi per justificar res. Marcus Rashford no ha de ser una opció per quedar-se a la plantilla del Barça la temporada vinent. Us poseu com us poseu. Fantàstic. Me la suda, però 3.000. Marcus Rashford no ha de ser una opció per la plantilla del Barça la temporada vinent. M'és igual els gols que faci d'aquí a final de temporada. M'és igual què tal. No. Perquè no cobra 4 xavos i perquè no te'l deixaran cedit. T'obligaran a que el compris, que et gastis 30 milions d'euros més el seu salari desproporcionat. No. És un no. No vull monedes a l'aire, vull certeses. O almenys monedes a l'aire amb la mateixa cara, a les dues bandes. No vull històries rares. No vull Rashfords i no vull merdes. Ja ho avanço. Vale, seguim. Jugada immediatament posterior, crec que no hi ha massa distància en aquesta acció. El Barça fa una molt bona pressió al sector a la banda dreta d'Osasuna, que intenta treure la pilota jugada, fa una bona pressió, crec que és Cancelo, Ferran
i que aconsegueixen recuperar la pilota, i no sé si hi ha Pedri per allà, recuperen la pilota li arriba a Fermín, i Fermín té el moment de la pausa i la tranquil·litat per controlar, avançar, fer una passada meravellosa a Ferran, que ataca l'esquena de la defensa Osasuna, i 1 contra 1 davant de Sergio Herrera defineix perfecte per sota de les cames, té un punt de fortuna, però aconsegueix marcar el 0-2, que semblava que el partit quedava sentenciat. Ho semblava, perquè al minut 87 fins i tot ho pensava Hansi Flick, que treia Pedri i feia entrar Bernal, i a l'acció següent, acció immediata, arribava el gol d'Osasuna, que no el tinc aquí, que és una centrada lateral on Cancelo s'adorm no tanca la centrada lateral i el segon pal remata sol, em sembla que és Raúl García, que és d'Abrera, ja em fot que em marca un gol un tio d'Abrera. Central segon pal, rematar Raúl García i gol d'Osasuna, que marcava l'1-2 i que hi havia un punt d'esperança, era el minut 89 i s'han afegit 8 minuts, que hi ha hagut aquest moment de penjar pilotes, etc. Però el Barça s'ha defensat molt bé, el partit s'ha acabat, sensació de que guanyes la Lliga, sensació de que estàs a punt, sensació de que ho tens a tocar i sensació de que tot depèn del que facin Real Madrid, bueno, que és així, tot depèn del que passi demà, però que com tu no t'hi jugues més, doncs ets un carmelet i com us he dit abans, quin gust, lo de demà. Lo de demà és un gustarro. Nanos, lo de demà és perquè tots demanem unes pizzas a les 8 de la tarda, tranquil·líssimament. Unes pizzas, t'ajunten amb els col·legues i a gaudir. Passi el que passi. Que demà guanya el Madrid 0-5 a Cornellà. Perfecte. Que demà l'Espanyol empata 1, perfecte, i ho celebrem. Que demà l'Espanyol guanya 3-0 al Madrid, perfecte, també perfecte, genial, tot està bé el que passi demà, és excitant. Ara, si a mi em doneu a triar, que demà guanyi el Madrid. Per què? Perquè ho allarguem tot més, tot és molt més divertit una setmana més, no? O què? Tot és molt més divertit una setmaneta més. També és veritat que l'empat tampoc treu a l'Espanyol de res. Bueno, sí que el treu, perquè si el Sevilla no guanya se'n van estan a 6 punts i estan salvats ja, pràcticament. Que guanya el Madrid, no? Guanya el Madrid, 0-1, Guarro amb un gol de córner al 88, una merda d'aquestes. Estaria bé. I poca cosa més. Poca cosa més no. Hem de parlar del tema. Hem de parlar d'un dels temes. Ho tinc aquí apuntat. Seré molt sincer amb aquest tema. Ja us he situat abans, ja us he fet la intro. Tema Rafinha. Seré molt sincer. Si és veritat, si hi ha una oferta d'Aràbia de 90 milions d'euros per Rafinha, al Barça poc hem de pensar aquí. Sincerament. No hi ha res a pensar. Si aquesta oferta és veritat, si arriben 90 milions d'euros per Rafinha, el Barça es veu a l'obligació de vendre aquest futbolista. Ho sento molt. Estem parlant d'un futbolista de 30 anys, estem parlant d'un futbolista que se li acaba contracte el 2028 i estem parlant d'un futbolista que segurament el millor any ja el vam veure va ser l'any passat. Aquesta és la realitat amb Rafinha. Aquesta és la realitat ara mateix amb Rafinha. És un futbolista que aquesta temporada no ha aconseguit jugar 4 partits seguits. Aquesta és la veritat. I si després d'aquesta temporada t'arriba una oferta a 90 milions d'euros per un jugador que, repeteixo, 30 anys, acaba contracte el 2028 i el millor any va ser el passat. I aquest any no ha jugat ni 3 ni 4 partits seguits per problemes físics. Que ha fet el que ha fet, anar-se a la seva secció, etc. Si després de tot això t'arriba una oferta a 90 milions per ell, jo ho sento molt, però és que no t'ho has ni de pensar. Ho sento molt, I agraït, i etern, i meravellós, i fantàstic. És que no t'ho pots ni pensar. Ni pensar. 90 milions d'euros. És que ara direu, i l'esperit i tot el rotllo. Fantàstic, generós, ho tornaré a repetir. Acaba contracte el 2028 i té 30 anys. I t'arriba una oferta de 90 milions d'euros. L'esperit, tal... 30 anys, 2028, el millor any va ser el passat. 90 milions d'euros. Miau. Aleix, però com ets tan desagraït? 30 anys, acaba contracte el 2028, 90 milions d'euros. Que sembla un nen de San Ildefonso cantant el Gordo de la Navidad. 90 milions d'euros, 30 anys. 2028 acaba el contracte i el millor any va ser el passat. Aquest any no ha jugat 3 partits seguits. I quan arribava el tram més important de la temporada se'n van a jugar un puto amistós amb el Brasil i no ha jugat el tram més important de la temporada. 90 milions d'euros, 2028, 30 anys. Si voleu seguim, puc seguir així?
ad eternum. Ad eternum, que no canviarà. I si juga contra el Madrid i marca un hat-trick, no canviarà la meva idea. No canviarà. Si arriba una oferta de 90 milions d'euros per Rafinha aquest estiu, el Barça l'ha de vendre. L'ha de vendre. Punt. Fins aquí. No vull debats. No hi ha res a debatre. Me n'estic adonant que estic molt intransigent avui. Que potser ja toca. Que potser ja toca perquè a vegades aguanto opinions de cadascú que Déu-n'hi-do, que tampoc haig de per què aguantar segons quines opinions de merda vostres, que no en teniu ni idea. És broma. Les aguanto encantat. Perquè a vegades segurament el que no en té ni idea sóc jo. I ja està. I aquí estem. No? És broma, us estimo moltíssim. També efemèride, important, 17 anys del 2-6. 17 anys del 2-6. Jo imagino que hi haurà gent que em veu que no havia nascut. 17 anys del 2-6 i el recordo com si fos ahir. 17 anys d'un dia que per mi fa un clic amb una generació del Barça, aquell partit. Fa un clic de mai més tornar-te a veure inferior al Madrid. És aquest clic, És aquest clic. Per mi el 2-6 és mai més tornar-te a veure inferior al Madrid. Mai més. I és aquí. Sí. És això. Per mi el 2-6 és això. Recordo on era, recordo com ho vaig celebrar, ho recordo tot d'aquell dia. Tot. Vosaltres ho recordeu també? Tot. És molt difícil no recordar-te d'aquests dies grossos, no? D'on el vas veure, amb qui, què feies, com ho vas celebrar, els nervis, previs. Jo feia segon d'ESO. Tenia 14 anys. Ai, quina meravella. Quin partit, per favor. I per mi és això, és la clau, És no sentir-te un altre cop mai més inferior futbolísticament al Madrid. Mai més. Hi haurà anys millors, hi haurà anys pitjors, Guanyaran més Champions, m'és igual. Des d'aquell dia, jo mai més m'he tornat a sentir inferior futbolísticament al Madrid. Mai. Ho deixem per aquí, nois. Ens veiem si demà a l'Iron, si el Barça demà es proclama campió de Lliga, hi haurà vídeo. Si no, esperarem a la setmana que vinent al Clàssic. Val? Em sap greu perquè no he pogut parlar del Bayern PSG, que ja avanço, per mi és el millor partit que he vist, que podria dir que és el millor partit que he vist a la meva vida. Podria dir-ho. Com a partit de futbol, com a un contra l'altre. Val? Perquè normalment si parlem del 2-6 o el 5-0, això són pallisses del Barça. O la final de la Champions de Wembley, el 1-3 al United. Allò són pallisses del Barça a un altre. Són pallisses. Hi ha un equip que passa molt per sobre de l'altre. Però el que jo vaig veure el dimarts, tio, és difícil d'igualar. Potser la final del Mundial, però té el component aquest de que França va aparèixer al minut 70 al final del Mundial. I no va... És a dir, hi ha el component de final de Mundial, etc. I és més pel component nervis de que hi ha un títol en joc. Però futbol pur, nivell tècnic, nivell físic, nivell futbolístic de tots els dos equips, de tots els futbolistes sobre el camp, podria ser el millor partit que he vist en la meva vida. Sí. No sé per vosaltres, ja m'ho direu, però per mi sí. Per mi sí. A veure, que aquest dimecres, que em sembla que tot anirà pel mateix camí. M'ho sembla. Nois, en parlem, val? Abraçades, petons i visca el Barça. Abraçó!